Bon dia, oients, i benvinguts al Quep dels Divendres, un podcast casolà pels millors paladars. Un podcast on durant un... De veritat? Però callem la puta boca, tio. Vinga, va. Bon dia, oients, i benvinguts al Quep dels Divendres, un podcast casolà pels millors paladars. Un podcast on durant una conversa casual entre amics elaborarem el millor kebab mai vist, amb seccions innovadores, notícies pintoresques i bona música. Tot això ho condimentarem amb el nostre humor més incorrecte i actual. Els cuiners d'aquest kebab seran en Daniel Zou, víctima. Hola, bones. En Guillem Vega. Hola, Avui res, no sé per què. Hola, què passa? Avui no et mereixes ni el comentari. No, res, és que... Va! Sí, totalment. L'Albert Vidal, tard. L'Adrià Martínez, feliç, interrogant. Com que interroguen? No sé, pregunto, feliç? Sembla feliç. Molt bé. I jo mateix, Martí Bernois, en breus calp, m'anava a dirigir la cuina per entregar a l'oient el seu sopar a domicili. Ara sí, comencem. En breus calp, ja sabeu per què és. Estaràs calç, et vols? Sí, bueno, no voluntàriament, però després de... els 15 minuts que portem, No sé, estem parlant. se'm caurà el cabell d'aguantar-vos. O sigui... Saps que el que s'ha posat aquí a treballar el primer soc jo, no? He arribat Clar. aquí i Ah, dic, sí? Què passa? Vale, Està bloquejat les un moment, coses. no, expliquem-ho. Diguem-ho, va. Vale. Hem arribat al bolillo, ens hem ficat a muntar-ho i el cabron del Feu jugant al TFT Ah. Vale. Saps qui li ha recollit la roba que hi havia per l'habitació? i hem recollit la roba. La xatxa, Mira, tot Totalment. allà Tota muntat. aquella merda. No, i podries dir-nos, sisplau, què has fet després de posar els micros a la taula? Els micros, la targeta Sí, sí. gràfica, Gràfica, la La targeta gràfica. Sí. Com es He diu? comprat una guanya. El no sé què de so, Sí, la targeta de so. targeta de so. Pues m'he posat a decorar l'habitació del Zou perquè té una pissarreia que no s'utilitza mai i he dibuixat una mica. Molt bé. Vinga, el pitrà amb la... Hola. Mira, com la polla del pitrà. Vale, no. Bueno, no vull dir res. Per què? Què passa? No, perquè també té a veure amb això de collar els micros. No, és igual. Ja callo, tio. Vale, va. Pa'lante. Podem parlar d'alguna cosa interessant aquesta setmana? Què ha És que, passat aquesta setmana? joder, me cago en Déu. Bueno, com podeu veure, hem tornat de Setmana Santa. Uau, hem sobreviscut de Setmana Santa. Uau. Increïble. I, joder, he Què heu fet trobat... aquesta setmana santa? Va? És que forma part de la meva secció, de la teva també i de la teva no... No, No, té res a veure. tu no has viscut Setmana Tu Santa. has fet Jo alguna cosa Setmana Santa? m'he superat el God of War 3, edició remasterizada. A la PSP. Evidence Story. No, no, allò era el God of War Ghost of Sparta. Primer m'he superat el de la Play, el God of War 3, i ara m'estic jugant el God of War Ghost of Sparta, que em deuen quedar 2 hores, com a molt. O sigui, m'he viciat. Juegardo. Pues jo us ho explicaré després. Tu, Vale. Adri? I jo m'he anat a Holanda i he tornat. Increïble. Vale, joder, començo a dir titulars. És que avui tinc titulars graciosos, o sigui, puc fer uns titulars sols i ja està. Perquè Vinga. han passat 2 setmanes i he trobat una conta amb titulars molt bons. Tornes calentitos, Jo eh? és que Titular- ja no miro les notícies, Titular número 1, tranquil, te resumeixo. ¿Qué ha pasado estas 2 semanas, vale? El aumento de caballos, perros, iguanas y hurones drogados tiene preocupados a los veterinarios. Let's go. Vale. Més. Van arrestar a un senyor per llançar un kebab a un policia, Perquè això em queda... a un policia i li van fer una foto a l'arma del crim i li van fer una foto un kebab i ja està. I no sé No, què... pots veure i tot? Quin kebab era? Va, me'n regla que... Quin kebab era? Bueno, jo diria que això és un Hay un pita, un pita. una pita mixto, no sé, amb pollastre i amb I amb vedella. vedella, i porta com amb siam, no sé què, o sigui, jo diria que mixto con todo, o sea, pita mixto completo con salsa, probablement. Però no està... Bona no sé, arma, eh? L'ha tirat el policia i encara està en perfecte estat. No ho sé, A mi és que potser és un m'agradava més fake, carregada que eh? el duro. Potser és un fake, però em va fer molta gràcia. Vale, més notícies. Resulta que s'ha creat un partit polític espanyol que es diu Partido Político Futurista, que és un partit polític sense polítics, que és una intel·ligència artificial fent decisions. I ja està. Crec que votaré aquest. Bueno, té una mica de bombo y yo qué sé. Més, 2 niños de 2 años se fugan de una escuela infantil en Almería con una moto de juguete. Lligachats, eh? Literal. Totalment. Vale, més. És que l'Ajuntament de Zaragoza ha hagut de suprimir la presentació d'un joc d'un tal Luis Alfonso de Borbón que per guanyar s'havia de cridar Arriba Espanya.
Que t'has copiat de Jordi Wild, no? Perfecte. No, la Ah, veritat. no, perquè això ja ho vam comentar. ho Bueno, saps? sí, va dir Jordi Wild, sí. Sí. Jordi Wild, Què passa? literal, el meu podcast. Vale. Aquest jo crec que és notícia candent i és que el govern espanyol va aconseguir espiar el mòbil de Pere Aragonès amb un missatge que deia Crónica y claves negociación ERC /PSOE d'un tal Vanguardia. I en Pere Aragonès, o sigui, el govern espanyol Ja, això ho he entès, va cabrón. enviar un link a Pere Aragonès amb aquest missatge, crònica i claves, crònica sense accent, claves negociación sense accent, ERC, Esquerra Republicana de Catalunya, /PSOE, i aquest missatge el va enviar un tal Vanguardia. Ni la Vanguardia, ni res, sense foto de perfil, Pere Aragonès. Escolta'm, Let's go. és que no t'has sabut, o sigui, no sé, des d'aquí dir, bueno, pues tenim un president que... Que se Coño, que li van infectar el mòbil amb un missatge, que li van enviar un link amb aquesta puta merda de missatge i el tio va clicar. I per això li van infectar i el van espiar i no sé quantos. Partir d'aquí... Que... Am. Hòstia, una cosa s'està costant, eh? No has escoltat aquesta notícia? Però mola moltíssim que és com el que... Me l'imagino tot el dia pensant en la independència. I de cop li envien un link que Sí. era el típic de 10 claves per a... Clar, és que és una puta merda, saps? Bueno, el Jeff Bezos el van hackejar amb un sticker. Ah, sí. Ja, però un sticker encara, saps? Però Ja. un missatge, tio. Era un missatge SMS, eh? SMS. Si a mi m'arriben missatges SMS de tu paquete se ha quedado en Alemania, no sé cuántos, clic aquí... Bueno, escolta, no soc gilipolles, Però bueno, resultat per això. Hòstia. Un pavo va cobrar 250.000 euros a Bèlgica a la loteria i no els va poder cobrar perquè no tenia papers. Us recorda algú? I de fet, Tu no juguis gaire a la loteria, no fas que sí, no, però perquè el tio no tenia permís de residència i necessites tenir uns sí, que necessites tenir uns ingressos de 100.000 euros per poder cobrar premis o alguna cosa així. Per què? Perquè sí. està bé, fica't així. Però el pitjor, la notícia no acaba aquí, sinó que es veu que va anar, li van dir que no perquè no tenia papers i va enviar un amic seu a recollir els diners. Sí, I el seu amic el van detenir per haver robat el cupó. exactament. Hòstia. Una mica rareta, la veritat. Van detenir a un home a Arizona que tenia més de 200 animals congelats a casa seva. Sí, entre qual no sé quants en perill Sí, d'extinció. sí, i el van detenir perquè una veïna seva li va deixar... Ara, no sé si eren unes serps, jo diria que sí. Unes serps al pal, perquè s'anava de vacances i li va dir, cuida-me-les. I quan va tornar, doncs no li havia tornat les serps. I se va quedar això, que raro, no sé què. Llavors un dia van a mirar a veure si les tenia per allà i va veure al garatge, un congelador enorme amb un huevo d'animals per allà, tots congelats. Bastant graciós. Literalment, Juan Carlos I. Sí, totalment. Després, aquí a Catalunya va haver una notícia bastant més graciosa i és que un tio va xocar amb un cotxe, va fugir i es va morir perquè va tornar a xocar. perquè el va atropellar un autocar. Em va xocar, va sortir i no tenia millor idea que anar caminant per l'autopista. Claro. I bueno, pues passa que passa. Voleu més? Dale. Un pavo va anar, un banquer suís, va anar a la presó perquè va posar que, com a gasto d'empresa, era un club de striptease. És fatal. Bueno, ja està. O sigui, tu dius, bueno, jo què sé, això m'afavorirà a les relacions per tenir beneficis, per tant vaig a un club de striptease i ho marco com a, no sé, com a despesa d'empresa. Ja està. Això és com els llibres del xistes, cada cop els titulars són pitjors, tio. Cabron. Que cabrón. Ara és un banquer, ha anat a un club d'estrip. Vale, va, un banquer. Polèmica i humor al Brasil per la compra de 35.000 píndoles de Viagra per l'exèrcit. I el senyor Bolsonaro, bueno, clar, que va aprovar el Bolsonaro, llavors ha tingut molta controvèrsia perquè, a veure, enviar-li píndoles de Viagra a l'exèrcit, ja m'estàs tu, perquè no acabo Sempre s'ha de d'entendre. tenir el trabuco preparado. Bueno, vale. I llavors, claro, s'han ficat molt amb ell perquè no volia subvencionar altres coses, o sigui, no volia subvencionar productes d'higiene per dones, no sé quantos, i pues va i els compra Viagra a tio. A veure, és el Bolsonaro, que us esperàveu. Sí, bueno, Em sorprèn, la no, veritat. sí, bueno, jo què sé, però és graciós. Ui.
que van fer fora... O sigui, que... Van fer fora? No, que van multar amb $77.000 a un pavo en un avió de Delta Airlines per mossegar una azafata i pagar-se no sé quants d'un avió i no, increïble, ja està. Perquè... Quantes drogues portava a sobre? No, perquè no sé, però deien que... O sigui, tot va començar perquè el tio va intentar abraçar un company que tenia al costat, abraçar i fer-li un petó, i com no es va deixar, doncs es van pagar i el va mossegar. No sé. A veure... I va mossegar la safata. Intentaré calmar. No, el passatger diverses vegades posa. És que, bueno, posa que en total en moltes d'avions s'han hagut de pagar més de 6 milions en 15 mesos. O sigui, per un any i pico, 6 milions d'euros només en multes d'avions. Que ja em diràs tu què fa la gent als avions, saps? Pues coses molt rares, eh? Clar. Ho confirmat. És que potser... La gent fa coses molt rares. Clar, potser portaven els animals aquells congelats. Hombre, jo vaig ser una persona que portava un gos a sobre i li van dir que el fiqués en la caixa i deia que ni a puta cosa. I el va portar tot el puto 2 hores i mitja agafat allà a sobre. Va, si no es fa res, vaig obrir el Pitram, que ha dit que ha vingut. Ah, pues no l'ha vist. No, ni se joda. I esto... Entreteniu-la, tens? Vinga, va. Abran putos diu pel... Està parlant pel directe. Hola. No tenim, cabron. Li acaba de desfer tot el llit al Jou. Joder, tio, que el portava ja 2 dies fet. Vale, molaria. Ara fa la croqueta al revés i... I si anem... Ara és l'entrevistador, I si anem fent una sessió? Vols fer? Ah, que anem per 3. Et puc fer una pregunta? Acaban de canjear l'última preparació per allà. Ah, pues no és l'oficina. Qui l'ha canjeado? No, el Pitram, sí. Segur, normal que el canjeo, no l'ha vist mai, porta 3 setmanes sense passar pel podcast. Si ni se'ls mira, el cabron. Sí o no, és veritat? Vinga, ara que no estan els fico Realment. merda. Perquè total, el Pitram quan editi el vídeo ni se'l mirarà. Mira, segurament tindrà una portada parlant d'ell mateix. El títol de la portada és broma, m'he vist l'extra. Sí? El seu content segur que és... Però és lo típic, les aventures del Pitram. No sé què del Pitram. De què vols que parli el Pitram? Ja, del Pitram. Del Pues ja Pitram. està. És que el Pitram no és per al Pitram. Però si té un mote que es va posar ell mateix. És veritat? I en teoria és com una vergüenza, perquè Pitram és com un mote de... una persona que té els pits grans. Ah, sí? Sí, O de s'ho que va dir. tens el pit molt fort, El no? Pitram. El Pitram és un bon... Ja, bueno, però pot ser un bon... Es el muy buenas tetas, por cierto. Pues, Ah, però això no és una cosa vergonyosa. No, no te parece. ¡Ojo! Hombre. Hòstia, però sí, com ha crescut el nen? Que he canviat. Com ha crescut? Canviat. Ojo, directe. A més, avui vindrà content que Betis ha guanyat la Copa del Rei, eh? Tu, no és, La meva tio. secció va d'això. Ah, Una hòstia. a la càmera, cabrón. No, una de les 4 preguntes. Ah, vale, vale. Ojo, No va escoltar res, igual. Digue'm l'alineació del Betis. Així, rapidet. Claudio Bravo, Bartra... Algú, no sé, uns quants. Fekir. Fekir també. Tengui. Em pilla la càmera, això. Sí, sí, sí. Sí, sí. Mira, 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 mira que sexy. Bueno, està una mica, l'esquena, però bueno. Bueno, la gente. La xepa. La xepa. La xepa Xepa del del ring. Què? Xepa del ring. Sí o què? Vale. Bueno, pues si vols en tirem ja a secció. Em toca a mi? Vale. Bueno, podem tirar... Si vols, tirem a tu feu ja que has estat parlant tu ara. No. Jo que puc fer una introducció decent, no? Bueno, jo que sé. Ala. Per ser de No. campana. Notícies, hem fet notícies. Sí. Moltes notícies. La part del podcast que t'ha donat sempre. Sí, Sí. De fet, la meva intro d'avui va sobre això. Ah, vale. Vinga, pues tirem. Intro d'Albert Rubio. Això no té copyright, en realitat. El què? Per qui collons porta? A l'Àlex el Capo. Ai, el melón. Però un moment. Vagi. Com que falten 2 integrants? Estem tots? No, perquè quan eren a 2 cae. Ah, vale. Però com que té copyright? El què? Que si m'ho feu. Espera. No sé per què. Que aguantar-me com... Vale, ja està. Vale. A veure què reia. Vale, no. Perquè no m'ha fet gràcia, en realitat. Abans, recordem que abans estaves dient que tu eres una bèstia, no sé què, que la teva genètica et permetia anar al gimnàs, no sé què, i ara quasi t'ho pegues. Quasi m'ho feu veure que reia. És que no passa res. És que m'ho fa calor. Genètica prodigiosa, la veritat. Bueno, va, doncs, com hem dit abans, hem tornat a Setmana Santa i, bueno, jo tinc bastantes cosetes per explicar, però abans de dir res concret, no us fa molta ràbia, la gent que es preocupa per algú
i pregunta, en plan, però estàs bé? I tu dius, sí, tranqui, estic bé. I torna a preguntar, Però segur. però de veritat, segur? No sé què, i 15 minuts d'allà. I no se'n van, i no, és com que volen que diguis que no, que estàs fatal. Bueno, depèn, a veure, No fa ràbia, o què? aquesta conversa és amb algú random per WhatsApp o amb el teu terapeuta? Clar, depèn. Depèn. I depèn de quants cops o de quants minuts estiguis, perquè si són 2 cops No, o però 3, jo és què que sé, es preocupa. A tots ens ha passat que s'ha caigut pel carrer, algú. O sigui, Sí, que ens han caigut, no? Sí. I hi ha algun gilipolles que diu, estàs bé? Sí. Hòstia, però segur, perquè jo he vist que l'has fet mal. Que sí. Aquí bé. Saps què faig jo quan em diuen això? M'aixeco el boli i tiro, M'aixeco el boli i tiro, tio. A tomar por culo. I dic, sí, estic bé. Tira milla. L'educació. Ha llegado a repartir factores. És que a mi em fa gràcia perquè tu, ja et veig a tu bastant autista, normal, anant pel carrer, doncs imagina't una situació que has d'interaccionar amb algú, També em va passar pandèmia, em vaig caure amb la bici, em van dir, estàs bé? Jo, sí, m'has tornat a pujar i cap a casa. O sigui, el cabron et veig quasi cada dia en el tren. Toma. Però el cabron es fica els cascos, la caputxa i a la que he sortit del tren ja no el pillo. Ja estàs en casa. És interessant, Clar, no. amb caputxa. I ho fas expressament, no? Tio, jo quan estic amb els auriculars i al tren estic allà dissociant, tio. No vull que ningú em molesti. Dissociant, eh? Dissociant. Escolta'm la paraula, si No, no? paraula, eh? Sabeu què és pitjor que et preguntin molts cops com estàs? Què és pitjor? Que no t'ho preguntin. Perquè a mi em va passar un dia que estava baixant per la baixada del Pla del Calma aquí de Cardedeu i em vaig baixar amb la bici corrent i va passar una abuela justament que venia amb la compra i vaig xocar amb ella i vam caure els dos contra el terra amb una àvia. Ah, els dos contra el terra. I tothom va anar per l'àvia. Oye, i jo què? I si m'he fet mal? Què? Van ajudar l'àvia de, estàs bé senyora? I jo què? Joder, que m'he fotut una hòstia també, que tenia 12 anys, potser, joder. Cabron. Matant Bueno, àvies per cada... Bueno, ella no, se li van trencar els ous, però ella em sembla que estava bé. Vinga, va. És veritat. Vale, no, bueno, només és això. Llavors, com bé sabem, hem tornat a Setmana Santa tots i a Setmana Santa, pues, al col·le ja t'ho deien. A veure, què has fet aquesta Setmana Santa? Sempre hi havia el típic autista que deia no sé, jo he anat a fumar porros amb el meu pare, saps? Bueno, jo què sé, o alguna cosa molt bizarra, molt rara, saps? No, però no, de veritat, no teniu algú a la classe que quan li preguntaven què has fet aquesta Setmana Santa? Doncs he mirat 3 pel·lis de com mataven els jueus amb el meu cosí que li falten 3 potes. És que, escolta, merdes d'aquestes no passen? Sí, primària. Sí, passa. Sí, algun autista Tio, devien tindre no, a casa, o sigui, tenia no, el el vostre col·li era tan burgès que anava allà i deien, què heu fet aquesta Setmana Santa? Jo m'he anat a París. Jo m'he anat a París. He anat a pescar, he anat a, jo què sé, a jugar a futbol, no sé com... De veritat? I hi havia algú que deia una puta merda? No, En plan, m'he begut 3 Red Bulls. no, anaves a intentar fer una broma perquè ens Sí, juguessin deies... tots. Joder, de veritat, Bueno, Bueno, tu pensa que ells han anat després de l'escola. Ja, Clar, no sé. de veritat, va, ja veu. Mi mare em deia que tinc uns amics molt boomers, referents a vosaltres, i jo li vaig dir que alguns sí, alguns no, però que, home, tenia raó. I aquí crec que us falta una miqueta de carrer i us falta tenir algun company de classe una miqueta especialet. Perdó. Perquè clar, no, si sou processos i decidiu, bueno, no, aquest que vagi a l'escola pública, saps? No, de veritat, quina vergonya. Pues ja anàvem tots a l'escola. Nada, Bueno, escolta, pública però... Va, sí, però va, sí. Vale, va. Bueno, llavors, jo he anat de vacances a la platja i amb els meus avis i vam anar a visitar un jardí botànic que està allà al costat de Calella. Quina classe de jardí? Un jardí botànic que hi havia plantes i llavors meva àvia va veure una planta i va dir hòstia, una planta d'Argentina. I posava ja els orígens i no sé què. Diu, d'Argentina? Posava Argentina, Mèxic. Diu, planta argentina seguro que es una planta borracha. ¿Qué cojones, tú? Me había que es canalla, ¿no? Es que yo qué sé. No, li va dir planta borratxa, llavors em vaig quedar en plan, què cojones? Llavors li vaig preguntar després i es veu que planta borratxa només és plantes que es mouen molt, saps? O sigui, que van com d'una banda a l'altra, com medio tombant, saps? Em fa més gràcia la història de l'abuela racista. Clar. A veure, me havia a vegades té algun comentari graciós d'aquest tipus, però bueno. Potser també ho va dir, Tots els avis. Però potser també ho va dir perquè després em va dir no, porque los argentinos beben mucho y se mueven mucho, no? I llavors, bueno, tenia certa gràcia. Només li faltava dir naixi i que tingui un nas ahí enorme, i ja està. Llavors, No fa falta que riqui si no et fa gràcia. No, però m'he imaginat la planta. Abraç.
Llavors, una altra conclusió que he tret, conclusió, jo què sé, una altra, no sé, observació que he pogut veure aquests dies és que no estan sobrevaloradíssimes les cascades. O sigui, en plan, tu tens una puta muntanya, hi ha un desnivell i passa aigua i està la putíssima hòstia, anem allà tots a veure, no sé quant, a fer fotos. Però és una merda, tio. Una cascada, tio. No hi ha res més senzill. Tu pilles una gerra d'aigua, te poses al got, mira quina cascada, anem a fer fotos. Escolta, retrasat. És que per mi els paisatges estan sobrevalorats. Jo per fer-li una foto a una muntanya... Però paisatges són moltes coses, saps? Són moltes coses alhora. M'avorreix. Una cascada. Per mi és el mateix. La gent que li fa una foto d'un arbre o una muntanya, per mi és la mateixa tonteria. Sí, és que a més ocupa l'espai el Google Ja. Fotos després, saps? I després quedes com... haig de pagar 5 euros al mes? Hòstia, no puc borrar foto. És veritat, és que t'ocupa la galeria. Hi ha algú que pagui els 5 euros al mes de Però Google sabeu Fotos? crec que el meu que pare, si sí. aneu a una institució pública d'educació teniu Google gratis, en l'espai infinit. Ja, bueno, però el meu pare no va a una institució pública. Ni al Pitram de Roc. Jo sí, jo tinc espai No, Huawei limitat. no, perquè... Com li estem pagant a aquest la... O sigui, jo vaig a una privada. Però estem... Vale, doncs llavors... Bueno, cada dia dius una cosa diferent, Un dia dius que és És concertat. privada, mig pública, més no sé què. Són moltes coses a l'escola mia, tio. Però llavors ell ha dit, si vas a una escola pública tens això gratis. Jo Sí. dic, el Pitram no va a una escola pública. I tots m'han dit, què? Però sí que va a una escola pública. No, i va a una escola privada. No, però Privada, cada no dia paguen. diu una doncs cosa és diferent. la cosa. Ja. Vale, llavors, crec que el pitjor de la Setmana Santa és el comeback. Que crec que la gent li ha sentat fatal. Però fatal és Acabes de dir horrible. comeback, quan Comeback. en català tenim literalment una paraula que es diu tornada i no passa Bueno, res, ho pots dir. jo crec que el retorn de la Setmana Santa a la penya li ha sentat com el cul. És allò d'estar de vacances, fas el que vols i després et penses que pots seguir fent el que vols quan no estàs de vacances. Llavors, vinc a assenyalar certes coses que he vist aquests dies que me cago en Déu la puta gent. Primer, quasi m'atropellava un cotxe amb un viejo perquè hi havia un carril bici que anava cap a l'esquerra i jo volia anar cap a la dreta. Llavors em vaig posar en el carrer normal i ell venia per darrere amb el cotxe, no? Les bicis entenem que poden anar pel carrer, no? No cal que vagin obligatòriament pel carril bici. No. Llavors el Pau em va començar a pitar i a assenyalar-me al carril bici. Jo no li vaig fer cas, va seguir pitant i fent frenazos, saps allò de acelerar un frenazo. Llavors em vaig girar, li vaig fer el dit del mig i el Pau va començar a pitar, però enmig d'una plaça, la plaça de l'Alzina. Llavors estava tothom ballant mirant en plan què estava passant i anava fent acelerón, Com va ser frenazo. això? Pues... Hòstia, dijous o divendres de la setmana passada? No, divendres no. Dijous o... Sí. Pot ser, perquè estava a la meva habitació i escoltava... Què Pues, collons passa? just tota la Després et vaig veure a tu. És que... Timing. Bueno, pues la cosa és que, per tocar els collons, em vaig posar davant del carril del cotxe sense deixar-lo passar i el cabron va seguir fent-ho fins una intersecció. I llavors ja està. Vaig patir una mica per si m'atropellava, però vaig pensar, tranqui, tu tens la tècnica, t'atropello per darrere i saltes al seu parabrises i com a tremendo lobo, pam, el petes. El parabrises és molt car. O sigui, un parabrises té un valor de, jo què sé, 200 euros, no sé, és car. Llavors, si petes el parabrises, li pots dir a la policia, no, és que jo com m'he caigut, o sigui, com m'ha atropellat... Però, tio, no tens ànima, que és un pobre pensionista, Una tio. Això polla confiada. Els avis sempre tenen raó. Primer, No, saps que et pot trobar i els avis no van a la Però és presó. que, no, però el problema... una mica. Tio, el problema no és que no era un avi, era típic cinquentón o por ahí, En teoria. amargat, A saps? partir de quants anys té? Quins anys té? 50, jo li posaria 50. A 50 no són avis. Hi ha gent que està molt amargada per la vida. Clar, Jo clar. me'n recordo que fa un parell d'anys creuant pel pas de Cebre, jo no estava creuant ni pel mig del carrer, pel pas de Cebre, em para únic, se'm comença a pitar, em baixa la finestra i em diu la pròxima vez, cuidadito que te atropello. I amb el nen petit al costat, Hòstia. perquè l'havia arribat tard anglès. Clar, o perquè havia fallat un penalti, saps? Pues potser hauries de... Si tens un pas de ciclista, no has d'anar pel pas de ciclista. No. No, o sigui... No obligatòriament. Clar, perquè són direccions diferents, Si no? Però un ciclomotor, per exemple, a la carretera no ha de fer el canvi de direcció a la fora de l'arcén. La cosa és que en autopistes i autovies no pots entrar. no pots entrar No, però directament. no, jo estic dient en carreteres convencionals. És que en carreteres convencionals has d'anar per la dreta i tens allà el teu... Sí. o sigui, per l'arcén. Però en una carretera de poble, que jo també anava per la dreta, però és que això és el pitjor, que estaven anant amb una bici per la carretera. No hi ha cap Però problema. perquè el carrer bici estaria a l'altre sentit de la via, no? Entenc.
el carril bici anava cap a una direcció que jo no volia anar. Això. Llavors, clar, vull dir, per molt que hi hagi un carril bici que vagi cap a Barcelona, si vull anar a Granollers, vull dir, no Pues sé. vas per la carretera i està Sí, sí, sí. un vehicle. I a més, el carril bici està perquè les bicis, a part de que no incordin gaire, tinguin un espai segur. Si tu decideixes que l'espai segur te la bufa i vols anar pel carrer, doncs també pots. No Pues posar vas una amb multa. bus. Clar, Una cosa, qui collons pilla el bus d'aquí Carde? Ara mateix l'has de pillar perquè no pots anar a Barcelona. Jo vaig al tren, crec. Exacte. No, és que... Com vas a Barcelona? Està, bueno, informació pels que pilleu el tren, estan fent obres a Montcada aquest fin de. No, és a Montcada, és a Sant Andreu, com tal. Bueno, on sigui, però diuen que avui l'acaben. Sí. Ja. Sí. En 2 dies acaben Bueno, jo l'obra. demà passo per allà, jo us diré a veure què tal està la reforma. Jo No també. crec que passis, No, jo crec que... Poc has anat, ja, a l'escola, tu. Epa! A veure, espera, és que... Però tu quins collons tens? O sigui, Sí, tens la persona mig indicada de dir-ho. Quants dies has anat aquesta última setmana? Jo, una. Per anar a veure les paradetes de Sant Jordi. I a sobre em van robar el mòbil i els llibres, No tio, m'ho és que ja puc et creure, no m'ho val, tio, ja puc et val. creure. Els meus també te'ls van robar. Espera. No tinc llibres? Espera, que Això ho has dit per grup de Això WhatsApp? ho explicarà Ara després. va Que té alguna anècdota o jo què sé. No. Bueno, Vale, més coses. sí. No. Parlant de l'estació de Montcada. A l'estació de Montcada em vaig trobar un NPC bastant real, que era una tia que jo estava apoyat a un poste, recolzat a un pal metàl·lic. A una valla. Sí que sí. Llavors... Llavors, sí, a una senyal. Llavors, la senyora anava amb una maleta i entre mi i la línia groga del tren, sabeu aquella línia groga que hi ha a l'andana perquè la gent no vagi per... Doncs entre la línia groga i jo hi havia aproximadament 50 centímetres. La senyora amb una maleta i 200 quilos que havia de passar, va passar pels seus collons entre els 50 centímetres que hi havia entre jo i la línia groga perquè, jo què sé, no es volia morir o alguna cosa i no hi havia ni un tren ni res, però el respecte que li tenia a la línia groga li impedia doncs, anar per qualsevol altre lloc, sinó que havia d'anar just a la línia, saps? Sense passar ni a una banda ni a l'altra, saps? Jo també ho hauria fet. Llavors, podria haver passat per darrere meu perfectament, perquè no hi havia cap línia groga, però no, va decidir, doncs, primer, jo estava amb el mòbil així, llavors veig que una cavallera m'arrolla el mòbil i dic, hòstia, què cojones? Em tiro com enrere i passa la senyora, formós, amb una maleta, i dic, escolta, és que si aneu a Montcada de Reixac, mireu, tio, és que mireu la línia del tren i mireu l'espai que hi ha entre els postes i la línia del tren. Pots anar perfectament per una altra banda. Prenia una cosa. No. Per? Tens alguna amiga que... No. Ah. No, però, bueno, que això venia perquè, tio, no hi ha gent que li té massa respecte a una puta línia groga, tio. La línia groga és en plan, sí, s'està... És la llei, és la llei, tio. Estava pensant, tu pensa que aquella persona té unes capacitats a l'hora d'actuar i reaccionar envers a fer una acció física. Clar. És difícil. Imagina't que es desequilibra una mica i és com un tsunami. Clar, Sabeu que això es diu un gordofòbic i ens Però- cancel·laran a Twitter ara? però la cosa és que podia haver anat per darrere meu. I darrere meu, doncs, no hi havia... O sigui, jo no estava barrant el pas, això també vull deixar clar. Va seguir. Podia haver anat per darrere meu i no incordiava ningú. És que el teu darrere no és gaire agraciat, Berno. A mi també em fa un mica passa per darrere teu. Potser, clar, potser s'ho sentia malament, no? Tu et quedes mirant a la gent i... Sí? Sí. T'intimides. Però això, Vale. això és com la típica situació en què quan eres tan petit i volies passar entre mig de dues valles i el més petit on et passava... Jo és que no m'he hagut Clar, de també, passar eh? il·legalment una frontera. Clar, potser però és... les valles, jo què sé, el Graners, les típiques, les valles de, jo què sé. Potser és inconsciència de les mesures. Tipo, quan vas amb el cotxe i no tens apreses les mesures, doncs potser et poses per un lloc que no pots. No és el mateix, amb el cos. Saps? Que potser si em mateixes 3 metres en plan... Vale, podem parar de... Vale. Ja està. Un altre. A un altre que li havia sentat molt malament la Setmana Santa era una de la meva classe que es va dedicar durant tota una classe a maquillar-se. I ja està, només era això. Ara, això això té tot mascareta. maquilla. Com que té mascareta... Ai, com que ja no porten Clar. mascareta, ara es dediquen a I maquillar. feia en plan, pillava el pintallavis, pam, fotito. Pam, fotito, morritos... Sí, Sort que Sort que no vaig a classe. No, però en A mi plan, m'agrada ja. però posant, saps? No sé. I llavors, clar, no li devia haver quedat bé el que sigui, llavors pillava, no sé, una merda que es fotia amb el dit i s'ho anava posant. No sé si era cacau, no sé què era, tio. I llavors es tornava a fer fotos. Us de mono. I va estar una hora... va estar una hora fent això, i ja està. I, per últim, i no menys important, i és que tinc un problema amb les samarretes que porten gent.
Però, un moment. Portar una samarreta amb gent a la samarreta és raro, no? És rarillo, no? La típica foto de curs 2010-2011, graners, ens hem graduat. No, però Que dic... portaven Che Guevara, per exemple. Per exemple. O algun... Però foto de gent, foto, No un dibuix, bueno, jo què sé, porta el que vulguis. Però... O una foto de Paris Hilton, saps? Alguna merda d'aquestes. Que ja és rarillo portar una altra persona a la teva samarreta, jo què sé. Però és més raro portar la cara exclusivament sense el cos. El cos, o sigui, una foto de carnet, pum, a la samarreta. Això és rarillo ja, És dir, hòstia, quina poca personalitat. És que, espera. És més raro encara portar tot això que he dit de gent morta. De gent, doncs que... s'ha gent mort. Porta una samarreta de Hitler. Clar, pots portar una samarreta de Hitler, o sigui, foto de carnet de Hitler aquí. Poder pots, però... Claro, i és una miqueta raro, està una miqueta a tocar. Perdona, t'interrompi, però és més raro portar gent viva, perquè te'ls pots trobar pel carrer amb una samarreta d'ells, amb gent morta. Però tu pots dir, mira, soc fan d'aquest, em cau bé, no sé què... Més estrany és portar una samarreta de tu mateix. També. El Samuel L. Jackson ho fa, a vegades. Hòstia. Porta una samarreta en la que surt ell portant una samarreta d'ell. Estic malament. Que gatxat. I es hauria portar traços, també. De persones. Bueno, vale, és que a veure... Sí. A veure, no t'ho diu, però... Sí. Bueno, intueixo que queda bé, però perquè ja ens hem acostumat, però al principi és una mica estrany. Doncs tot això que he dit ve perquè em vaig trobar en un mateix dia dues persones que portaven dues sudaderes diferents que a la part de darrere tenien una foto de carnet del Tupac, raper mort, en blanc i negre, que et mirava a la cara. O sigui, tu estaves darrere seu i et mirava a la cara. Mira, què? Què has dit? Que no saps qui és el Tupac, has dit? No, no he dit. Què has dit? Ha dit algú racista? Que com sabien que era en blanc i negre. Si era una foto del Tupac. Va, Tio, ja està. El pitjor és que ho anava a justificar, Ara va dir, perquè clar, no és negre, saps? No. Però que la cosa és això. Tio, i a més, al portar a l'esquena, tio, és que si mires l'esquena o si el tens davant, t'està mirant tota l'estona. El jutge. Una lista, tio. La pinya està fumada o què, tio? O sigui, és raro, tio. És raro, per exemple, tio, que si et miren per l'esquena, vegin primer a Tupac i després a tu. És com, what the fuck. I no sé, només és això. La segona persona que portava. El mateix també. O sigui, els dos portaven... Bueno, de fet, un portava només el Tupac amb foto de carnet i l'altre portava Tupac amb foto de carnet més 3 Tupacs més. Per ja... Els Tupaquitos. Això mola. Tupaquitos. Era més això, que a la gent li senta malament la Setmana Santa i ja està, i coses rares. Confirmo, com a treballador del Carrefour, confirmo. Hòstia. I durant la Setmana Santa també els hi va sentir. Per últim. Comentari. Hi haurà gent que escolti ASMR pel carrer? Hòstia, bueno, sí, hi ha gent per tot, però... Sí, segurament Però... algun t'ho ¿Qué cojones? Ja està. Ah, ja està. Sí. Només una pregunta oberta. Qui vol tirar secció ara? Jo, Toca en Sou, no? Sí, tirem. Sí, l'està tirant. Sí. Vinga, pa'lante. Tu, vols ensenyar els teus putos peus a la càmera, tio? El que m'ha quedat amb el Guillem que quedaríem en situacions incòmodes ensenyar-ho. Saps que no t'estic mirant els peus mai, no? Pues si es veu per aquí, davant. Ja, però no miro endavant. Amb les vostres cares, com no us imagineu. Bueno, com et Vinga. Contexto, primer de tot contexto. L'altre dia vaig anar a Barcelona Sintetitza una mica, perquè... Sí, vaig anar a Arc del Triomf i vam estar al parc de la Ciutadella i vam estar en un tros de gespa i estava estirat i ja notava que cada 2x3 tenia el moneder i el mòbil i que com que cada 2x3 m'anava caient de la butxaca i anava revisant què passa? No, és que em fas gràcia, tio, jo què sé. A part, no, perquè el que ve després és curiós, tio, que estiguessis tan pendent de que se t'estava caient. No, o sigui, anava revisant cada 2x3 que estigués tot correcte i m'ho anava ficant a la butxaca. I en una d'aquestes revisions, pues, no hi era el mòbil. Vaig aixecar-me, vaig començar a córrer amb la tablet i vaig començar ja a veure si el camí que podia trobar. Trobar el lladre i res, pues vaig anar als guàrdies urbans, els hi vaig preguntar sobre què havia de fer en aquest cas, dirigir-me, i els policies, els de la Guàrdia Urbana, en plan superespantats, tipus, que si tu t'apropaves a mi, com que no portes la mascareta, o no sé, com que els feia por i s'anaven cap al darrere. Li deies, o sigui, vaig dirigir-me a un guàrdia urbà, que el guàrdia urbà anava a passejar.
Jo anava darrere seu perseguint-lo i no parava. Fins que vaig estar prou a prou i vaig dir, senyor agent. Molt bé. Ben fet, educat. No, senyor agent se'n gira i se'n va cap endarrere, caminant cap endarrere. I jo, what the fuck, m'estic dirigint cap a tu? I res, una cop el parla i ell et diu, no, vés a comissaria. I després amb uns Mossos també. Però la cosa és, això que m'acaba de passar m'ha fet adonar-me de dues coses. La primera, la seguretat que té iPhone és la puta hòstia. I la segona, que les persones que gestionen aquestes coses quan hi ha robatoris amb la policia i tot això, és que no tenen ni idea del control que tenen ells sobre les pròpies coses sobre el poder que tenen, saps? És a dir, un policia no sap quines les accions que han de fer, un mosso d'esquadra no sap fins on és el límit del poder que tenen, és com que no s'aclara. Què amb els robatoris? Per exemple, jo quan vaig fer la denúncia vaig anar a Cardedeu, vaig fer la denúncia a la comissaria de Cardedeu, perquè això ja els hi tramiten a tots els de Catalunya. Aleshores, ells ja són conscients d'aquesta denúncia. I jo què sé, se m'envia la ubicació del mòbil i aleshores jo truco als de la comissaria de Cardedeu. Òbviament ells no poden fer res perquè no són de Barcelona, me'l van robar a Barcelona. Aleshores em diuen que truqui al barri on s'ha localitzat, on s'ha trobat aquella ubicació, que va ser el Raval. Truco a la comissaria del Raval i el primer que em diuen és que és el Raval, que no poden fer res, és a dir, que el primer que em diguin, el primer que em diguin és que és normal que això passi perquè és el Raval. Hi ha molt poca seguretat i aleshores nosaltres allà poca cosa podem fer, perquè és perillós. Vale. Això primer de tot, que un policia que s'encarregui a gestionar tota la seguretat vial, saps? Bueno, la Guàrdia Urbana, pel que m'he informat, s'encarreguen sobretot de la seguretat vial i que el tràfic de cotxes vagi tot superfluid. És a dir, I aleshores és com que he anat trucant diverses vegades perquè s'ha anat informant de la mateixa localització i que deia, que està aquí, que s'ha de connectar el mòbil, bla bla. I m'anaven atenent diferents policies més gordes, policies més... que com que els importava més la teva situació. Ja, missatge. S'ha escollit el Pitra. Hòstia. Escolta, però què ha passat? Però tens sempre, il·lusió. Però ha cobrat o...? No, ha regalat. Acabes de regalar? Però he cobrat, però després ho explico en la secció. Vale. Bueno, i com que hi havia policies que deien no, has de trucar als Mossos d'Esquadra o altres que deien que has de trucar al 112 que tenen allà poden accedir al GPS del teu mòbil i localitzar allà no sé què, i jo, hola. Truco al 112 i em diuen no, nosaltres no podem fer res si no està en moviment. I això és un bucle, en plan, truca als de Guàrdia Urbana perquè facin una investigació. I truques als de la Guàrdia Urbana i diuen no, nosaltres no podem fer res, que nosaltres ja ara cap aquí. Jo què sé. És una tonteria. I després anaves a la Play Store per informar-te sobre com funcionaran. Hi havia alguns que et deien que donessin molt per perdut, altres que deien que segueixis allà amb el buscar mi iPhone, que és super potent, no sé què, que és impossible. O sigui, que si saps que sempre t'aniran notificant de les teves ubicacions, hi ha altres que et diuen que nosaltres aquí no podem fer res, que jo no sé res. Et pot notificar de les ubicacions inclús si se m'acaba la bateria? Inclús si no, quan està apagant la bateria no. Però és o sigui, sempre que el mòbil estigui connectat a una red, m'aniran notificant de la seva ubicació. Aleshores, el lladre el que fa és conscient d'això i va apagant el mòbil, però del tot, 100%. Què passa? Que realment els dispositius mòbils no estan apagats sempre. Sí. Però clar, això a Apple no li interessa. Realment suposo, intueixo que quan estava robat li interessa que ja estigui robat perquè tu vagis a comprar un altre mòbil. No gastaran tant d'esto, però bueno. Una cosa curiosa és que encara que no tinguis connexió a la xarxa, crec que era, si tu passes un dispositiu Apple amb el teu Apple ID, és a dir, com el teu Gmail, a prop, encara que no hi hagi wifi, se't notifica igualment. Com un Bluetooth, se't connecta al Bluetooth. Però clar, jo el Raval no... Però una pregunta, no creus que hi ha aquest dispositiu de la Guàrdia Urbana, policia i tots aquests... Perquè ja deu tenir un protocol, perquè quan truquis, perquè se t'ha perdut el mòbil, t'envien un altre, i aquest t'envia un altre, i sigui com un cercle... No, o sigui, no em van anar dirigint, en plan, de trucades. Tu trucaves i et deien, no, nosaltres aquí no podem fer res, ja et truca. O sigui, no em donen ni em felicitaven un número, em deien 112. I ja. Mira, saps què? Això és igual perquè el pròxim cap de setmana anirem al 5 al Raval a buscar tot. Exactament. Jo tinc contactes allà. Ah, sí? Sí. Però bons. Sí. Anirem al 5, anirem al 9 i nosaltres del cotxe així. No passa res. Si diu que està en una botiga, anem a la botiga i què passa? No, sospito, o sigui, he anat buscant anuncis... He fet una investigació de l'Oste tampoc, però he anat d'informar-me, he anat fent captures de pantalla de totes les ubicacions, totes les hores... Jo diria que em sé quasi la rutina del xaval aquest. Vale. O sigui que el podem doxear. Ja, bueno... Només és que no trobo el mòbil de casa perquè com a curiositat la policia no pot... Bueno, és obvi, no pot accedir a... Vale, llavors... I
m'he anat informant dels anuncis de Wallapop, però hi ha un que sospeto. Hi ha un mòbil a la botiga aquesta del Wallapop. És que el té a casa... Vale, el que passa a la venda aquesta al Wallapop és que no hi ha foto al mòbil, per això sospito. I aquella persona... A veure, no és per ser racista, però li costa una mica l'espanyol. Del pal, tu li preguntes qualsevol cosa i no t'entén. Ah, però li has preguntat? Sí, ja li he preguntat i li preguntes coses com el número de sèrie de l'iPhone. Tu li preguntes a qualsevol persona a Wallapop així estàndard i te'ls diuen sense cap problema perquè amb el número de sèrie no pots fer res. Què passa amb el número de sèrie d'un iPhone? Que tu pots verificar que si és real o no. No pots fer res amb un número de sèrie. Saps? I aquesta persona com que ja li costava una mica i no tenia cap foto al mòbil. Ten una captura de pantalla de Perquè no et va donar el número de sèrie. No me'l va donar. Em va dir que m'apropés a la botiga. La setmana que ve donem... Easter egg, eh? Curiosament, Donem l'ha actualització. penjat després que me'l robés 3 dies, al cap de 3 dies. L'anirem a buscar. Si vols, Fem IRL a Twitch. Sí. D'aquí va el divendres. La setmana que ve actualitzem. Tu li diem al Kidi que anem allà... Ah, tio, que ho cobreixi tot. Claro. Passa un tema, passa segur. Després, no sé si sabíeu, la UAB a la seva compte d'Instagram m'han penjat quins llibres recomanaven als seguidors de la UAB per llegir. És curiós els llibres que han recomanat les respostes. Minutge. Te les fico per Hosti, aquí. si no hi ha un Mein Kampf, ens sentiria també... Saps una broma? Al Carrefour hi havia com un marketplace de llibres i venien un que era enciclopèdia nazi. Hòstia, la poder ser veritat. Sí, tio, però jo estava millor per la jefa. Per la jefa. Vale, ja s'està veient. Hòstia, què és això? No sé quin és el que s'està veient. Del de Berserk. Ah, me l'estic llegint ara, Berserk. Sí? T'agrada? M'encanta. És molt edgy, no? Sí, a més, la primera vinyeta del manga és el Guts coleándose un demonio. Literal. No està acabat, per exemple. No, però... Però un demonio hembra o un demonio macho? No sé què collons és. No, és no binari. Vale, Adri, fes-li zoom, que no sé si llegeix. Vaig comentar, vale? La primera, per ser de Kentaro Miura, és un manga... Aquesta està llegint. Està superbé. Després, seguidament tenim excursions a peu per Catalunya. Vale. Però si això és el que has llegit al Verno, d'aquest està... Què dius, què dius? Excursions a peu per Catalunya. Trobem una És molt resposta boomer, normal. és molt- Suposo que és normal. Ambicions i reflexions, Belén Esteban. Vale. Bueno, Hòstia, bon llibre, les meditacions de Marc Aureli. No sé quin llibre. Sembla que és algú de Aquest llatí, és que no sé si va en broma aquest, eh? No sé si va en broma. Que és un general romà. Ja. Aureli, no? Bueno, un emperador, sí. Bueno, com sona, no sé. Que sí, que sí. Las aventuras de Wigeta de Samuel de Luque i Guillermo Villa. Bona obra. Però clar, jo crec que la gent aquí no s'ha pot... Bueno, Sí, no sé la si s'han penya. arribat a posar d'acord per tots No, però ho molta faran cosa. de meme, tio. Jo també... vull dir- The Many Lights of Stephen Leach, Brandon Sanderson... Aquest és un Ah, llibre. aquest és el- Brandon Àlex el Sanderson. Cap. Àlex el Capo. Reflejo 42 de Sergi Martín. Te quiero en todos los idiomas, que són llibres així que pots recomanar. Però seguidament, si veiem la següent foto, ja comencen a desvariar. desvariar una mica encara més. Tipo que la gent... És que no... Però és que el pitjor és que aquest el respon al científics en la UAB. Sí, Això ho publica la UAB. Millor si t'ho escric. Ha sortit fa poc i és maquíssim. És a dir, ho Ah, però recomanem, una persona. estàs en una altra baixa, eh? Sí. Sí, Estem però a l'una de Vale. Plutó. Vale, Luna de Plutón, de Trotsky. És que mira qui Vicky escriu Lozada, aquesta capità. resposta. Què? UAB Mira qui escriu Barcelona. la resposta aquesta de l'una de Plutó. Hòstia. No, és la conta, que és la conta, no? No, és la conta que ho ha respost. Ah, no, és la història. No, Crec que és la la història és compta. la captura per Ah, pantalla, però hosti, coincideix coincideix. exactament. Però seria èpico. Vale, Luna de Plutón. Vicky Lozada, Capitana, Rei Blanco, Societat i Postmodernisme, Alex Freas, suposo que és un llibre... Vale, i ara un llibre que li agrada al Petran, Estat i Revolució, Lenin, un llibre també normal, Entre la luz de un almacén, de Adam no sé què, de Adam García, La Estefera, Per cosa. de Paco Sanz. Saps que l'estic buscant per Wallapop i no el trobo, el llibre del Paco Sanz? Hòstia. Però si és veritat. Té un llibre en el qual el pròleg el va escriure Auronplay i l'epílogo Pedro García Aguado. I el llibre és només imatges de Paco Sanz al llit de l'hospital, tipus morint-se. En plan, i una miqueta de text, tipus, és que molt dur el Golden. Però és que està descatalogat a tots llocs. Però No el venen enlloc. Era una estafa. A l'Auronplay segurament també va fer una mica de Campanya. punxar perquè arribi així tot. Però em sap greu, tio. Següent llibre, Alcanza el máximo nivel en FIFA de José Luis.
Vale, següent captura. Tremenda, de veritat, Un fifita. Vale, l'immortal de Ricard de Massana, suposo que això és un... Ja, és normal. Aquell de veritat. Cançoner català, no sé què és, Acadèmia de Madres... No, això segur que és feminista, jo què sé. No, l'acadèmia aquesta és un tiktoker, Sí? Ah. Sí. I tu com s'estan de tiktokers, Mira, tio. No, perquè el segueixo per Instagram, aquest. Ah, vale. Requiem per a contrabaix, música de Kael Estis, Berserk una altra vegada, Culpables de Mercedes Ron, i ara, Sueños de Acero i Neo en Jordi Porta. Let's fucking go, no? Però és que em fa gràcia perquè... M'agrada que a la UAB en plan segueu gent cultivada, saps? I recomaneu Hi ha literatura gent de de veritat. nivell, tio. És que Sueños de Acero i Neo, Vale, estem a la següent. Sí, estem en l'últim. Miyoshitos Creek, ha sortit fa poc i és maquíssim. El Samakutra. El Kama Sutra. Sí, Sí, però estàs... Però ha posat el Samakutra perquè el pengi, saps? Sí, perquè sí. Que vull llegir, al principi no sabia què era, però clar, ja no hi ha... Hòstia, que bona, Connect the Dots by Christian Dots. No sé què és. A mi m'ha fet... Gràcies al següent, no sé, a veure. Les humilles d'Organya de Torrente. Les Humilles d'Organyà és un escrit, el primer escrit de la llengua catalana Sí. i el Torrente de què és? Però em sembla que no sabia l'autor, per això ho va posar. Com l'heu pogut publicar? En plan, No, això Se la pela, se la pela. Vegeta y el báculo de Guillermo y Saúl. Jo crec Ojo amb el que... següent. Però què és esto, tio? Ojo amb el següent. Història Villarreal Club de Futbol. Hi ha el típic Libro Troll, Rubén Doblas i Canto jo i la muntanya Valle. Aquest jo el vull llegir. Té un tema de També et diré, Samuel de Luque és el nostre Tolkien espanyol, Vale. Estan veient el directe des d'aquí? No, el tinc allà carregant el mòbil. Perquè es pot veure aquí un No. No, no. Passem a la següent, al següent plano, per favor. Sí, sisplau. Després ho comentem, però és que m'acabo... Tu, no. No, ara està fora. De veritat, Està això. Vale. Has de dir alguna cosa més? I ja està. Perfecte, moltes Aquest gràcies. mòbil que tens ara, com va la cosa? O sigui, Me l'ha donat... No, iPhone. és que... Me l'han deixat. Vale. Ja està, va, És que tio. mira com comença. Passa a secció. És que... Tiro a tu, Me l'han perquè... Vinga, va. deixat. Ojo que avui m'he currat molt jo, La Willy secció. El primer que m'ha sortit me l'han donat perquè me l'han donat. Però no sabia, me l'han donat. Bueno, deixa de plorar. Willy, pa'lante. Vinga, va. Avui vinc a explicar-vos una història. No hi ha un... Hòstia, me vaig a carregar la taula, tu. No sé què m'he carregat. Ah, no, estaria a sobre de la pinça. Què has fet? No fer res, clar. Què passa? Holocaust. Mite o veritat? Vinc a... No, va. Avui és una història real, Ojo. Sabeu qui és el Sargento Stavi? Sí. Hòstia, pues No, és broma. Qui és? Ni idea. Ves posant una foto, sols. Vinga, va, tira un fotico. Tu, pues estàs Al- aproximat, tio, un tercer. Al palo. No tenia copyright, No, Vam canviar la que tenim. Torno a començar pel clip. Avui no farem humor de cap tipus, vinc a explicar-vos una història real. Vale? Anem a informar-nos una mica sobre la història. Vale, Sargento Stavi, qui va ser? Va ser un gos que va viure entre el 1916 i el 1926, o sigui, va viure 20 anys, 10 anys. Bueno. I va ser membre del regiment 102 d'infanteria i posteriorment assignat a la 26a divisió de l'exèrcit dels Estats Units d'Amèrica. És a dir, que va ser el primer gos que va participar a la Primera Guerra Mundial, bueno, i en qualsevol guerra en realitat, és el primer gos en rebre un ascens per mèrits en combat. Hòstia, Està pintant el... Explicaré. Home, ja, ja t'ho fes. Vale, però us... gràcies, em vas com apel·lant, no? Perquè vaig explicant. Vale. Anem a recapitular una mica. Com va començar aquesta història? Com? Com? Doncs era un gos abandonat que es va colar on s'estaven entrenant els soldats per anar a la Primera Guerra Mundial i se'ls quedaven mirant. I llavors un soldat es va encarrenyar d'ell i va dir vale, doncs me l'emporto a la guerra. I el dia que els van embarcar per anar a lluitar a França, els soldats, el va amagar en una motxilla.
Llavors, en l'avió o en el vaixell o on fos, el capità de la divisió el va veure, li va fer gràcia perquè el cos es veu que estava molt tranquil, el va saludar o no sé què, i va dir, vale, doncs te'l pots emportar. I se'n va anar a la guerra. Va servir a les trinxeres de França durant 18 mesos, o sigui, va estar més d'un any a la guerra. Quins mèrits va fer? Què va fer el gos durant la guerra? Gràcies al seu olfacte detectava el gas mostassa i avisava amb lladrucs als soldats. Hòstia. I llavors es podien retirar a temps. Pots anar passant fotos, Les 3 primeres. Un cop el van ferir en combat a la pota i va anar a la infermeria i va estar allà va estar allà recuperant-se i el van galardonar amb 2 medalles de soldats ferits. Això existeix, no sé per què, perquè si ens han ferit no som gaire bons soldats, però bueno. Tio, però és per fer-los creure que han fet alguna cosa, saps? Tonteries. Localitzava ferits i llavors els podien rescatar. I va capturar a un soldat alemany mossegant-lo a la cama fins que van arribar els altres soldats i el van poder detenir de veritat. Xucho. O sigui, va fer un presoner de guerra. I per què l'alemany no el va matar? Pues perquè estava desarmat. O sigui, havia acabat el bombardeig i llavors el cos... O sigui, van avançar de la seva trinxera cap a la trinxera enemiga i el gos va anar primer. El perro motociclón, Com el gos entenien? No, Com ja entenien que hi havia gas mostassa o hi havia ferits? Pues perquè L'anaven els gossos són entrenant. intel·ligents. No, però Ja, però com com- falta el gas mostassa olorava que alguna cosa no anava bé i llavors es posava a... Vale, però com ho entenen els humans? Però li poden ensenyar. Sí, li poden ensenyar, igual Però que li els van que ensenyar. ensenyen a olorar cocaïna. Ja, però dic que en aquella època... Joder, en aquella època els Sí, gossos sí. de guerra es porten utilitzant des del segle XII. Sí, però t'acabes de dir que aquest és el primer gos de guerra. No, però aquest és el que li Sí, han... assès. Exacte. Ascendit. Bueno, és igual. Sí, que l'abric que porta, com podeu veure a les fotos, li van fer un grup de dones d'un poble francès que van alliberar i llavors ja li van portar durant tota la guerra i és on li anaven col·locant les medalles que guanyava. I al final de la guerra va tornar a Sai Estalvi amb el soldat que se l'havien portat, Sai Estalvi, i va viure allà sent com una semicelebritat i participava en els desfiles de l'exèrcit, perquè era o sigui, en realitat era un oficial de l'exèrcit. I quan va morir, que va morir plàcidament dormint, el van dissecar i ara està en el Museu de Smithsonian, que em sembla que ho podem veure, no? Tenim una foto. Hòstia, una miqueta de mal rotllo, no? Dissecar-lo. Imagina't la música, el gos. Que això, això està a Amèrica, no? Un casc. Sí, el Smithsonian està als Estats Units, no? Ara després explicaré una història Hòstia. perquè aquesta setmana he escoltat una biografia d'un altre personatge que està allà dissecat amb ell. Hòstia, bueno. I, a part de part, vosaltres què teniu? Teniu un llegat? No. El gos que té? Pum, té un llibre? Es pot comprar a Amazon? Sueños de acero y neón. Per ser el I- Stalin. No es van quedar a gust en fer un llibre, li van fer una puta pel·li d'animació. Toma. I em preguntareu... d'animació? Hòstia. D'animació. Em preguntareu, t'has vist la pel·li? No, em dedico a criticar pel·lis per Twitter, esclar que no me les he vist. O sigui, em formo l'opinió depenent del que opina la gent. No, increïble, I ja està, el Sargento Stabby, un gos que va arribar a ser sargento de l'exèrcit. A mi em sembla bastant curiós que hagi sobreviscut a una guerra i no se l'hagin menjat. De veritat. Tu igual, De veritat. Sí. Perquè amb la gana que devien passar la Pues trinxera- imagina't, si ha sobreviscut un gos, imagina't Ah, ja sé l'èpic qui era. d'una paloma. Ah, bueno, no sé. Hòstia. Una paloma, bueno, anant durant la Primera Guerra Mundial, sobretot, per enviar missatges entre trinxeres feien servir els coloms missatgers. Pues n'hi ha un colom molt famós que es diu Cher-Ami, era francès. No ens agrada tant, literal, el francès. No és tan heroi, Ja. Bueno, que bàsicament el feien servir com a missatger, però se'l van importar fins a les Amèriques i el van ficar com a la millor companyia De colors. de coloms, sí, i se'l van emportar a la guerra. Llavors, enmig d'una batalla, els alemanys van atrinxerar a tota l'armada, que tenien com 10 coloms, i els van rodejar completament. I havien d'avisar de que estaven allà. Van enviar com 4 coloms, i els 4 coloms, tal com sortien, els alemanys els hi fotien un tiro. Pues aquest, que va ser l'últim que van tirar perquè era com el colom d'élite, el van tirar, li van fotre un tiro, es va caure, li van rebentar com mig ull i una cama, va caure al terra, va ficar a beure aigua, es va aixecar i va seguir. I va arribar fins allà per entregar el missatge. I el tenen allà dissecat al costat del gos. Literalment... Ah, sí? Sí.
Increïble. Literalment... I també tenen una pel·lícula d'animació, Les Palomes de la Guerra. També seran aquest... Ah, sí? Ara tots sabem de Quina és la pel·li de cigüenyes? Crec que no. No, és una altra. Però literalment, la paloma es massa... Sí que hi havia una pel·li de Xerami. No sabia. Sí. Podem obrir una mica la persiana, sisplau? Crec que és una mica de mal gust ensenyar... Fea, No cal. I un ull. Sí. És el teu vermell. Bueno, doncs un color. I un gos. Van participar a la Primera Guerra Mundial i eren més útils que vosaltres. Tio, i per què no participaven elefants, tio? Com a les guerres així del Peloponneso, Les tio. púniques, Hi ha rinoceronts i elefants. Sí, el que vaig veure a 300 era... El general Aníbal, Aníbal Lecter no era un... No. Aníbal? Imagina't dir-te Aníbal i ser caníbal, tio. Pots pujar la persiana, sisplau? Sí, i tant. Així deixes de dir tonteries. Passa de secció, va, que desvariem molt. Sí, és veritat. Xun. 初めての相手はジョジョではないAh, és veritat. Bueno, ja perdó, però avui digues el que acabes de dir, sisplau. És igual. Sí, bueno, aquesta setmana he trobat coses molt rares per internet. Que bàsicament aquest és el contingut que porto preparat. Vale. Parlant de biografies, aquesta setmana he escoltat una altra biografia d'un famós matemàtic que es veu que... Bueno, la història important no és la del matemàtic, que es va acabar morint en un duelo a tiros, perquè li va tirar els tejos a una tia que tenia marit i el marit li va dir, pues... Literalment la regenta, tio. Ja. És veritat, Bueno, però era matemàtic i li van... I molt matemàtic, però de tiros no sabia, el van matar. Bueno, però la cosa és que es veu que un dels seus treballs que va fer l'havia d'entregar a... Com es deia? Fourier. Führer? No, el Führer no. Espera, que estic buscant el nom sencer. Aquí. Guillem. Se deia Guillem. No. Jean-Baptiste Fourier, un matemàtic molt important, que, bueno, segurament vosaltres si haureu estudiat alguna coseta de les sèries de Fourier, per exemple. Bueno, sense cap importància més, aquest personatge era un molt bon matemàtic, però estava una mica bastant malament del cap, perquè tenia la teoria de que la base per poder estudiar i aprendre era mantindre la calor corporal dintre seva. I es veu que portava com anava per casa enrotllat amb mantes. Pues es veu que quan li va arribar el treball d'aquest matemàtic, anava enrotllat amb mantes i estava llegint i no es va adonar, es va ensopegar amb les mantes, es va caure per les escales i es va trencar el coll. I així va ser com va morir Fourier. Això... Sí. Tremendo, Sí. Podria ser perquè el tio es pensés que al abrigar-se tant no desprendria tanta calor, per tant no perdria energia i tindria més energia per pensar. Conservaria el treball i el queda. Conservaria el treball. Exacte. Treball. El treball és anarquia. No la CNT, la CNT. Però sí. Tio, broma humanística, no entens? La CNT saps què és? Sí. Confederació Nacional de Treball. Doncs no això, sinó treball d'energia. Treball de l'esforç. Ai, de veritat. Sí, de veritat. No sé el peu per Tio, haver fet gràcia. no sé vaig... És que fas broma, Berno. Ok. A veure, Heu vist... Creïn piedres. El que ha fet una secció dient que un gos era un heroi de guerra. Bueno, el que s'ha cregut... Hola, vaya Ojito, que la tira, la Saps tira. què toca, no? Després al final del podcast, bronca per fer aquesta mena de secció. Jo m'he reduït. Saps, l'he fet per compensar, perquè l'últim podcast vam dir que ens menjaríem gossos. Llavors, vale. Ah, sí? No, però jo Sí. me'l Tu te'l menjaries? Parlant de gossos, No. puc tirar una part de la secció. No, pues és... Coses randoms que he trobat. Resistent. Jo crec que no cal explicació, simplement ficaré el compartit i vosaltres jutgeu. Oye, que ja no són... 7めての相手はジョジョではない Ja he tallat. Sí, Vale, sí, vosaltres mateix. No, dret. Llegiu i
i jutgeu per vosaltres. Joder, cabrón. Bueno, surt una noia amb un gos i fica ¿Queréis un vídeo especial con mi perro? Ven Oh. cómo me chupa. Això, aquí li vaig dir jo. Sí. Li vaig dir a algú l'altre dia. I Sí. fica el link d'OnlyFans. Sí. Un gos li menja el xotxe. Li vaig dir Max. Sí, bàsicament. Una tia que va sortir un vídeo del Mosto Papi, Perquè aquesta va sortir un vídeo del Mosto Papi. Bueno, més d'un dia. Com es diu aquesta tia? És per... És per No ho direm. Ets periodista. Tio, no saps qui és? Bueno, és igual. Sí, Després A mi em va sortir perquè no sé quin streamer me li va retuitear en plan, ¿qué cojones es esto? Isabel Díaz Ayuso. Mi perro me chupa. Però va en Wow. sèrio, després ho fa en sèrio. No ho sé, joder. A veure, Jo he pagat- Paga l'OnlyFans i Tinc cara de pagar l'OnlyFans, tio, és que... Per què és aquesta tia? Hi havia una Oh. xavala que Després sí t'ho que dic. va fer un vídeo a YouTube Sí? dient que mantenir relacions sexuals amb el seu gos era molt Super beneficiós. sa molt i que sa. arribava com a altres zones Sí. del clítoris És molt que sa. una persona no podia fer. Fortaleix la Sí, la relació. relació. Clar. I es fotia el cony amb marmelada i li deia, vinga, va. Vale. no cal... Ja està. De fet, a Padre de Família també va Són fer. molt hàbils els gossos, se'ls hauria de donar moltes medalles, això per suposo. Bueno, heu vist el que ha passat aquesta setmana? Bueno, la notícia que ha donat Cristiano Ronaldo? Ah, sí. Sí, que se li ha mort el bessó. Sí. Un dels bessons... Però per què rieu, tio? Bueno, És futbolista ja dit. Clar. Se li ha mort el bessó. Funi. Cago en la puta. bueno, a veure, primer de tot, cal dir que dintre el que d'esto era esperable. Per què dic això? Espera, abans que em foneu. Tenien bessons perquè era in vitro. Normalment in vitro fiquen més d'un òvul perquè un d'ells normalment és el que aguanta. Normalment crec que fiquen entre 3 i 5 perquè la meitat es moren. Llavors hi havia algú més format, no? Sí, hi havia un que estava més format que l'altre i llavors pues, un ha acabat cedint a l'altre espai i ja està. Però bueno, la cosa és que he vist aquest tuit aquesta Un setmana. moment, per això Cristiano Ronaldo tenia polèmiques amb que feia servir madres... Sí, Sí, clientes del- d'alquiler. Dintre del creen, però no, aquest era... Però ell no pot tenir fills? O és la seva dona? No, bueno, no ho sé. Sí que podrà tenir o- fills, però... Però és que no clar. de manera... És que pito en xotxo, tio, no sé què ha passat. No els hi fa gràcia. Però pots, saludable, però sí. pots no voler que la teva dona s'embarassi, no? Sí, en veritat és una càrrega. Vull dir, Però si la seva dona s'ha embarassat igual. Sí, està embarassada, Ara... Què penses, que han fet una I per què cony es va in vitro? Saps què pues? Això pues, serà que ell és estèril, no? Bueno, sí, segurament. Bueno, ho fan, perquè no és una decisió d'un, Vull dir, els dos són retrasats, vull dir. No sé. Bueno, Per què però igual. retrasat? Si no pot Bueno, tenir un fill? home, perquè No em dius després plora que se li hagi mort un fetge, tio. Què? Jo crec que això està fragmentat un muntó. Tio, sí, és No veritat. estic entenent res. Tio, perquè si tu tries fer-ho in vitro, saps que dels 5 ous que poses, seran No, molt però a veure, ja també format, ja estava tio. format. Tenien Ah, però- 6 mesos i ja sabien inclús el gènere. Veus? Doncs, vull dir que... Ara la cosa. Bueno, què diu? Hòstia, No, què estàs dient, tio? De veritat, Bueno, calleu Vale, la puta va, boca, va. Sí. Com que està 6 mesos format? A veure, Ja. la cosa és que he trobat aquest tuit en el qual fica la imatge del tuit del Cristiano de Ronaldo i n'hi ha una fanàtica del Barça que respon Mentrestant, el Messi amb tots els seus fills vius. What the fuck? Tu per la penya? La penya està malalta al cap. Colgada, però bé. Imagina't enfadar-te per futbol, tio. Em sembla com de les coses més ridícules que hi ha. Però imagina't estar picadetant amb un jugador que se li mor un fill i li dius això. Ja, no sé. A veure, segur que va pensar en el seu moment. Hòstia, mira quin funny fact. Saps? El Messi, mira, té 50 fills i el Ronaldo... És que... Bueno, el Ronaldo és el que té 4 fills, no s'estaria. Sí. No, la veritat és que... És que vosaltres, si fóssiu multimilionaris com ells, no tindríeu molts fills. Per què? No. Els pots criar. Pues més problemes. Bueno, quin problema hi ha? Què Pagues fas amb els diners? dinyeres Saps que un esperma del i... Cristiano té més pasta que la nostra família? en real? Sí. Què? Un Qui esperma un no pot tenir esperma? pas. No, Què has però dit? imagina't-ho. Que imagina't, ser tan ric que cada esperma del teu cos tingui més diners que tota la Però jo també tindria un muntó de fills. Vull dir, Jo els enviaria a l'internat, Pues tio, que allà clarament mal hauries cuidar. cuidat. ja, Se m'ho per això no els cuidaria... Cuides més la teva Llavors per filla què? que tu Llavors per què tenir tants fills? Pues perquè no molesten, no? Tens molts fills i és com la típica família de rics, de, pues tinc un muntó. Tens una mica de mentalitat de... No, ho vine en una pel·lícula. Què? La dos alquiler. Ah, Madres alquileres, has vist, no? Què? Està bona, Ah, no l'he veritat. vist. Hi ha una pel·li. Acaba raro. No la vull És veure. la que... No, m'estic inventant. Jo vaig veure molt.
A més, no fa falta que utilitzis protecció, que diuen que la secció és molt millor. Què té de dolent, això? Però és que vivim al segle XXI i hi ha altres alternatives per no utilitzar protecció i no tenir fills, perquè la penya no vol tenir fills. La pastilla del dia després. Bueno, entre Obligues a la dona a prendre la pastilla. A mi m'interessa una cosa que estan ficant ara, que és com A veure un què botó. diu. No. Ah, sí. Espera. que estan com perfeccionant un sistema en el qual és com un botó que pots apagar i encendre els conductes perquè passi. Apa, amb el mòbil. Sí, Alex, apágame Clar, los huevos. molaria Bluetooth. A veure, realment, ara hi ha una pastilla que és per... Bueno, podem parlar jo crec. Ui, hi ha una vacuna també. Però això és protecció igual, és que no sé si heu pensat en el preservatiu. Jo dic, no fa falta utilitzar... No, A veure, el preservatiu sí que és... Jo ho deia per lo del madre d'alquiler, quan has dit lo del madre d'alquiler, que el fem bé. Sí, fa in vitro. Ah, sí? Sí. I si volen ter una mare d'alquiler a la natural, no es pot fer. Sí, pots fer, però... És raro. Queda raro, sí. Si no, no es vol tirar... Però no veu veure que hi havia un xaval suec que no era gaire graciat, el riu, però es veu que tenia un esperma molt sa. I llavors... És el típic, Era un és el cemental. Ted 2, cabron. Ho has tret de Ted 2. No he vist Ted 2. No, tinc un nivell cultural una mica més alt. Però escolta, no, que és interessant, és interessant. Calla, ja comença. Hi havia un suec que no era gaire agraciat i no tenia gaire relacions sexuals perquè les noies no es fixaven en ell. Però és que ho vaig veure a 4, això, que li van fer una entrevista. Vam ficar 4. I llavors va tenir la idea de que com el seu esperma era molt sa i quasi sempre tenia fills, va fer un anunci o va fer una pàgina dient que s'oferia a mantenir relacions sexuals per tenir fills. Però no cobra ni res. Bueno, no sé si continua en actiu, però ell, quan ho feia, tenia relacions de manera gratuïta amb noies per deixar-les embarassades. Jo també faré això. T'han de mirar primer la qualitat. No, però tindré relacions de manera gratuïta amb noies. Ah, bueno, ja, és M'ho oferiré. Però... Tu faries. Bueno, pot estar bé, no? Però és interessant o no? És interessant, continua bé. Ara no sé com reprendre això. No, Jo tampoc, és Jo que crec de que veritat. li cedo ja la secció. A quina secció estem? És que... Pitram, va, vinga. La meva secció, ja. Uf, la secció de Pitram, cuidado, Avui veiem 4 punts, saps? Tiro la... Ai, s'enxega i tot. He activat el micro, perquè se'ns escolti ara. Però com poden haver tants factors en un sol meme, tio? Hola! Jo crec que és, de manera no irònica, és el millor meme que s'ha fet. És molt possible. Oye, saps que això és superdolent, mossar-te les ungles? Per què dius? Per què? No per mi, per la teva salut, tio. Per què? A qui collons li importa la salut del seu? No li importa ni a ells. Però no, que la carn pot créixer per sobre la ungla i no sé què. Però escolta, tu... Però saps que això és 100 anys més de la línia blanca, no? Clar, hi ha una línia. És com la línia Jo, del tren. hi ha una línia, perquè no et passis. Tu, que tinc això blanc molt gran, que diuen que és supersaludable. O també es diu que és per falta de calci, però bueno, no, tu tira... Pitram, endavant. Pa'lante. Primer de tot, el Betis ha guanyat la Copa del Rei i ja està, no penso afegir res més. Tío, el Betis aunque pierdan, Bético de nacimiento. Primer, després, obro debat. Les operacions de fimosis són apropiació cultural de la cultura jueva? Tio, acabes d'obrir una línia de pensament que la que liaràs a Twitter... No. Fica'm el Twitter aquesta tarda. No. És que Ara expliqueu Pitram, cabron, que... No, mira, vaig trobar a Twitter i em va semblar una bona idea per parlar-ho al podcast, però em va fer molta Però què has d'explicar, si ja s'entén, no? O dels musulmans també, que a veure si ara els jueus seran els únics que es circumcisen. Ja, però para pensar, Sí. Pots deixar el lògic, prou? Jo diria que sí. Per tant, espero que ningú superi de fimosis sense el permís dels jueus. Això no sap què és apropiació cultural. Ni sap què és fimosis.
O sigui, tio, no sé com explicar, és allò de... No tot un nerviós, però... No em vaig quedar a casa. Ui, Willy, aquesta mirada. Oh. O sigui, no sé, és com el cas aquell del negre, el rei aquell que es va pintar de color negre, doncs és una apropiació cultural perquè... No, Això és blackface. Però no és com... És que... Poca estona et passes a Twitter, I tu massa, cabron. Mira, apropiació cultural és quan hi ha un determinat element o una característica d'una cultura i tu, que no ets d'aquella cultura, la adoptes. I per algun motiu això és ofensiu. Allò que li va passar a l'Ariana Grande. Li va passar. Aquesta disfressa de geisha. I d'asiàtica. I clar, això és apropiació cultural. O posar-se un sombrero mexicano. I això et poden fonar a Twitter si ho fas. És com si els alemanys fan una plaça de toros i hauria com d'estar no? no? Però el que tenen els jugadors que els italians la por. Vale, ala, el prepuci. Llavors, la gràcia està en que la fimosis, que és una operació en què t'han de tallar el prepuci, si és d'apropiació cultural dels jueus, perquè ells ja es tallen el prepuci. Clar. I forma part de la seva cultura. Fa gràcia. Bueno, està guai, en plan, que li podrem dir una frase de merda i haguem d'estar 5 minuts explicant-la. Sí, perquè Per què? no l'entén. Bueno, sí. Està bé, sobreexplicar les coses mola. Totalment. Després, per què he de regalar 2 subscripcions? Ojo. Per Per primer cop en la meva vida he fet la declaració de la renta. Hòstia, però això és algo bo. No, espera, és espera. algo bo perquè m'han tornat 28 euros. Hòstia. O sigui que Se celebra. ho reinvertim, saps? Sale a cobrar. Però un moment, 28, que et tornin 28 euros és una de dues. O has cobrat molt poc i llavors O has has hagut hagut de de... sobre... O literalment t'han robat, cabron, o gastes molt, saps? Perquè... No, Hòstia. a veure, perquè... O sigui, em compta el del 2021, i com que el 2021 vale. vaig començar a treballar a l'octubre, Sí. i havia guanyat, de l'octubre al desembre vaig guanyar com 1.200 euros, llavors... Que igualment aquests 28 euros eren seus, no li han Sí, regalat sí, res. eren seus, no te'ls han Que me lo han regalat. retenido ahí, Ja, ja. Hijos de puta. Molt bé, veritat. O sigui que... Vols dir a la renta que perquè aquests 28 euros te'ls mereixes? No. Però No, no, Se'ls acaba de gastar en No, subs. Sí, Però m'he gastat 8 euros, encara em queden 20 per un kebab, saps? Vale. Hòstia, 20 per què va, però qui va més, tio? Te'n faré una build de letalidad, tu. No, però més de que va. Tu per 20 tens l'empleado, eh? Poca broma. És veritat. Feu l'empleado del mes al Carrefour o no? Abans ho teníem, però ho vam treure perquè, com que forçar la compatibilitat, en plan... Sí, molta competència, no? Sí, sí. Devia estar la gent supertreja. Hòstia, competència amb empresa privada. No. Aquí està, però en contra de jarders al Carrefour. Jo què sé. Passen els productes més ràpid, així... O jo què sé. Suposo, li menges més alcohol al jefe. Claro, no? Sí. Es pot treballar més o es pot treballar menys en un Carrefour. Però, what the fuck, no sé. Oye, ja faig jo les hores extres aquest festiu. Clar, però O és li que... inculques el típic producte que teniu en oferta, que sempre Sí, està a no? caixa, doncs li inculques el major nombre de viejas. Però l'empleado del mes normalment és perquè... Pues jo què sé, tens allà alguna feina a fer i la fas sobresalir... O sigui, No, normalment és per número de ventes, t'ho dic jo. Per número de ventes i també perquè si tu has de fer un tracte amb algú i guanyes més, o sigui, guanyes més benefici d'esperat o jo què sé, o realment que ets un treballador pues, que fa les hores i treu més d'aquestes hores que la resta, pues, vale. Però què traurà més un empleat del Carrefour? Vull dir, Es pot ser més productiu hauràs o posat productiu. més... Però si el Carrefour se la pela, si... Però si el Pitram reposa el Nesquik més ràpid Clar, que no? la seva companya, doncs ell és més productiu. Què passa? Però Què també et passa? dic que... Passa, eh? Sí. Però això, per exemple, no ho poden mirar. Ja. Perquè s'haurien de ficar a mirar la càmera de seguretat qui va més ràpid. Home, però hi ha un gerent. I la càmera de seguretat no és precisament per vigilar, està destinada per altres coses. Vaja, no ho expliquis millor. No. Però ho deixo a la imaginació dels oients. Lleva fora de càmera. I última secció, Per veure les acabarem ja amb el meme de merda del shooter del Pitram, que Vamos, porta en desenvolupament. No, Ja has no, acabat, no. Puta, tio, aquell shooter es va fer en 2 dies i ja està. Ja el tens. Sí, però no penso ensenyar això, penso ensenyar alguna del qual estic orgullós. I Vale. és en el joc que he estat treballant durant aquests mesos. Us Molt bé. ensenyaré la meva... Se viene beta. gameplay, eh? Beta, eh? Puc fer una pregunta? Zou, vols veure aquest joc o vols veure el shooter? No, vols veure el joc o vols veure el Vull shooter? veure el shooter. I tu, Adri? De, Vaja, ja en no plan, veure el shooter. de què quan dispares les bales es van passar? O això No, encara no m'ho has explicat. perquè- Pitram, Saps què és el pitjor? Que vaig fer una puta merda de joc i em van posar un 0, o sigui... Vinga, va l'entenen.
És que no volem veure el joc que t'has currat, volem veure Has fet un Vale, mira, Minecraft, el planeta Vegeta con el... No, es pot jugar Està aquí. a l'escriptori. Sí, per això l'he posat, en plan, capturem la pantalla i juguem. A veure. És un punto 5. Voy a moverme perquè S'ha de- això es mereix que Està es extret. Està a la part esquerra, crec que és l'extret del punto zip. No sé si es veu, o potser està on hi ha les carpetes. Bueno, espero que us Vale, agradi. però Pitam, comenta'ns una mica de què va i... Sinopsis. El joc es diu Escape from Izara, vale? I és un joc de puzzles ambientat en un temple i és en primera persona i ja està. Estem en un temple atrapats i hem de sortir del temple a base de fer puzzles per diferents sales del temple. I una pregunta. És el PRV, no? Prova? Prueba, sí. Però i l'altre dia ens vas dir que el teu joc aniria de pujar a l'Everest. Ja, però va haver-hi un problema S'ha i és que complicat, van proposar el... Me cago en la puta, Raül. Ens han posat la versió dolenta, tio. En plan, ens han posat l'alfa del joc, que no té textures. Me cago en la puta, Raül! Vaig a veure si es pot capturar. Este pavo. No, tio, però és que llavors no té gràcia, és que és només en plan models 3D pur. A veure, si no pel pròxim dia ho deu. Clar, no passa Clar, res. clar. Pues ho deixem pel pròxim dia millor, Bueno, no? però tenim el hype. El Pitram ha acabat un bon joc. No, aquesta setmana estarem la... Ja sí tens el joc de la piràmide. Tota una setmana fent trobar. És la beta, és la beta. És un temple, no una piràmide. Mira el que... Vale, s'està capturant a Twitch ara? Sí. Ah, però veiem l'alfa. Ah, sí, posa l'altre, no? Perdoneu, viewers. Perdoneu, viewers. No es pot saltar? No. Mira cap al bull, s'ha clicat. No, el que tu vulguis. La vaina és que tindràs en un principi les com sales tancades i algunes obertes. I hauràs d'anar a les que estan obertes, resoldre els puzzles d'aquella sala Clar. i llavors et podràs anar a les altres sales. Això què és, una còpia barata del Zelda? Sí, podríem dir que sí. Home, no. Que mal de una, saps? Alguna cosa? Home, Home, el Zelda són puzzles. Oye, però... Hosti, està currat, eh? Això que és una caldera? Sí. Són 3 calderes... A mi m'agrada un temple en plan Egipto. Sí, però la gràcia és que ens hem inventat una civilització com així avançada al seu temps, saps? Però està guapo, eh? O sigui, està ben currat els models 3D almenys. Sí. Però clar, m'agradaria ensenyar-vos les textures. Que... Ojita la mano, La mano? Però hi ha mà. Coño. ¿No ves la mano? No. Què Potser mano? vaig amb delay. Ah, sí, ara sí. Oh! Y aquesta cosa me la deixat, tio. L'has de A fotre al cul. l'esquerra... Escolta! Estàs fent spoiler, Pitram? Però això dispara. Sí, com aquelles de... Ah, recordes aquest. Sí. A veure, salta. No Pot pots ser. saltar. Cuell. No es pot saltar? Però si jo no l'he programat. Però si no l'he programat jo, a mi no... Tu què has fet? tu què has fet? Tu què has fet, tio? Jo he fet les textures. Ah, o sigui, les que no es estem veuen, no? veient? No m'ho puc creure! Si no estem veient res del No Pitram, m'ho puc llavors. creure! Però coi, ja us ho he dit, que el cabró m'ho ha passat malament. Hòstia. Vale, però no. Però està xulo, eh? Adri, deixem-ho per al pròxim dia, no, això? Està bé. Pues, Tot això està superbé. té bona pinta. O sigui, els teus companys s'han currat. Tu no sabem. Això literalment, jo també he participat en això, eh? Jo he modelat alguna cosa. Les textures és feina de Photoshop? Easter egg, eh? No, és... Ah, estàs com en una muntanya, en un volcà o alguna Easter egg, què passa? DLC. Espera, vés a una altra sala i, en plan, allà sí que he fet coses jo. Aquí, per exemple. Sí, tira-la més endavant. Ah, clar, just hem entrat a la que no? Quina mala sort. Però és que ja hi ha 4, hi havia un Clar, ja. 25%. Clar, quina mala sort. I el Pedrolo aquest del mig fa alguna cosa, no? És com el... Tio, l'eix central. no jugues al Zelda? Sí. I tot. Pues és la merda que posa Mira, jo en Ja, aquesta però aquí no sala he s'ha fet els jarrones, que no sé si estan col·locats en aquesta versió. No, Vaja. no té pinta, eh? Pilota. Ui, no. L'has de fotre aquí. Sí que n'has fet. Pilotes, Albert. Lo que has Bueno, els coixins els vaig fer jo, Ah, mira. aquí t'assentes, saps, i refes a la meca, no sé, està guai. Mola bastant. Molt bé. Però bueno, que si ens haguéssim passat la versió guai, doncs hauria estat millor, però bueno. Hosti, Peter, em sembla increïble que uns d'un cicle podeu fer això, eh? Però, Nah, full de respecte. Broma. respecte. Arriba molt de tu, Petram, jo estic impressionat, eh? Sí, està... Joder, però m'hauria agradat ensenyar-vos-ho amb textures. Jo estic impressionat amb el puto... El teu amic, com es deia? Quin d'ells? El que no t'ha passat bé? El Raül. El Raül. Hòstia, Que s'hagi equivocat, no? hòstia, Raül, quina bona feina, cabron. La veritat no sé, però el Raül, la hòstia, saps? Buah, jo crec que treballareu en el nou Bioshock, eh? Totalment, eh?
Bueno, el Pau, ojalà. Home, és Vol ser programador íntegro. Tu? No, el que ha programat el I joc. tu què vols fer? O sigui que... Texturitzador i modelador 3D. Ah, i Però t'agrada... es pot fer exclusivament això, Sí. només? Sí, tu et pots especialitzar en una àrea. I És a dir... O sigui... Vale, sí. No, què és el que anaves a dir? No, t'anava a Deixa preguntar. parlar ell, que potser és el que sap Digues, de què digues, està parlant. Que dir que tu et pots especialitzar, o sigui, hi ha tantes àrees dins del videojoc, per exemple, pots fer programador, després pots ser modelador, animador, i després d'animador hi ha com una altra subbranca que és riggedor, que és com posar-li com esquelets al model 3D per poder-lo animar, que és una puta fumada. M'ha encantat l'animació que has fet. Ha sigut bastant de videojoc, eh? Sí, sí. I tu seràs el que posa pèls i això als personatges. Sí, una miqueta sí. El furro, eh? El joc de furros. O un humà, Tu- normal. Home, m'agradaria participar a Sabeu Hentai què? Furry 2, Sabeu que jo conec el tio que li ha posat els cabells a la Rapunzel Ah, sí? a la pel·li. Sí, a unes De quantes cada- escenes. No. D'on és? Si es pot dir. És de Singapur? Bueno, era de Granollers, o sigui, va néixer a Granollers, però ara no sé on deu estar. Com el Gervasio. Sí, va néixer a Granollers. Jo tinc un professor que ha guanyat un Goya. Un Goya, eh? I també un Grammy Latino. Però, Però què és? O sigui, un és com... Bueno, que fa efectes especials xungos, saps? Literalment la seva feina és... A una pava se li veu una teta, vale? Perfecte. I llavors ell ho ha de com tapar, saps? Hosti, que pro, no? No, però és una puta fumada, Vale, saps? I no, després no, l'altre és com igual texturitzador, més o menys, i també cantant. De fet, té una cançó molt famosa, que és per la qual es van portar el Grammy, que es diu Te busqué, de Wilbert Álvarez. Què colla? No, ens peta el... Perquè eres el teu profe? Sí. La fiquem al final? No. Sí, Ah, bueno, vale, sí, igual, sí, al final da igual. Se parla. I ja està, no tinc gaire més a afegir, tio. No, increïble. M'han jodido la Està sola. bé, està bé. Vamos. Aplausos. Molt bé, Guitrán. Aplaude. Bomba. Reconeixement a la Pots feina. fer promo del teu joc? On estarà disponible? Estarà disponible a Steam, si tot va bé. Sí? Sí, Però gratis, o? òbviament, tio. Ah, vale. No ho podem posar a la venda perquè si no Unity ens fot. Ah. Sí. Oye, quan surti, la setmana aquesta que surti, ens el passem tots i li fem Claro. review. Va, speedrun. Speedrun. Jo crec que més o menys tardareu entre mitja hora, una hora i mitja en passar-vos el joc. Vale, bueno. Li fem review, li fem review. Vale, Has vale. posat alguna cosa per minar criptos. Sincerament, sí, us fodeix. Doncs mira, no ho havia pensat, però li diré al Raül, tipus... Mira, se'n sobra temps, fota-li una... Però qui és el Raül? És el pro? És el programador, sí. Clar, El pro. El programador. No, però és el pro, en este caso. Li toca el de robar. A mi? No, Albert, no, ja està. Què? Jo he comentat Ja està, les ja Què coses. has fet? Tio, Hòstia, la Les secció randomades de- les coses random. de Ah, Setmana sí, Santa, ja. tio. Sí, 50 És que coses. algú estava així. M'estan mitja hora sense no, parlar, està o sigui, bé, parlant, està saps? Sí. Bueno, pues, Cállate. jo crec que per mi acabem aquí. No, sí, va. Que Sí, no? tinc un examen dimarts, és molt xungo, De eh? veritat, Jo crec Però que sempre una promoció aquesta dels exàmens. Crec que És una cosa, segur. Ha sigut a... Calla la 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 la. Ah, ja està? Nice. Hosti, que ràpid, no? el podem utilitzar com a base per fer un rap. Per cert, Bona llengua. vaig rebota, dir que faria Sí. un guió i Sí. un storyboard per fer com es diu, el tràiler del canal. Sí. Se m'ha complicat la cosa. Està No tan he fet res encara. Ens ho expliques fora de càmera, sisplau. No, només és que està jugant al God of War i ja està. Se li ha complicat la Prioritats. segona. No he pensat en... No, després fora de càmera ens parlem unes petites coses, sisplau. Si a la setmana Tenim- que ve no veieu el Willy ja sabeu per No, què. tenim unes coses pendents, eh? No, que, la veritat és que avui no podré parlar perquè m'he d'anar a estudiar. Pau ego. Parlem un altre dia. Sí. Vinga, Tio, va. no, que et Vinga. volia ensenyar dues coses molt èpiques, fora de càmera. Ah, vale. Millor encara. Vinga, ens veiem la setmana que ve, gent. Teniu el podcast penjat a YouTube en breus i ja està. Esperem que us seguiu a les xarxes socials i penjarem clips, si això, d'aquest podcast i ja estaria. Vinga, vagi bé, gent. Ens veiem. Adéu.